vostè ho deia al iniciar-se, aquest és un informe jurídic, però que és evident que planteja escenaris i decisions que són estrictament polítiques i que, per tant, ha d'esdevenir una referència o no, en funció de qui el vulgui valorar, però en tot cas per nosaltres sí que esdevé una referència des del punt de vista jurídic per després, evidentment, prendre decisions que no estan, que poden estar apuntades o no, però que en tot cas no estan explícites en el propi informe. I la primera, probablement, dels plantejaments jurídics, o el més irrefutable, o com a mínim aquell el que nosaltres volem entendre com a tal, és que quan parlem del dret a decidir, i és veritat que en el que hem anat fent en el Parlament, i especialment en el que han anat fent en aquest informe també, i probablement des del propi país, que és anar més enllà del propi dret a l'autodeterminació, que està molt pautat a nivell internacional, que no és el mateix el que passa a nivell del dret a decidir, el primer és que és irrefutable que hi ha vies legals i vies constitucionals per poder parlar-lo i per poder exercir-lo des de Catalunya. I aquest és el punt de partida, probablement, de la resta de l'informe, que no és una quimera, que no és una entelèquia, que no és una construcció només teòrica, sinó que té viabilitat jurídica i el que cal és que tingui també suport polític. I aquest és el punt de partida que entenc, parteix l'informe i del qual partim com a mínim nosaltres també des d'aquesta comissió. Per fer-ho, o el que ens sembla per tant fonamental és primer aquest què, és a dir, volem posar en pràctica aquest dret, volem exercir aquest dret, i l'altre sobretot, i aquest crec que és una tasca en la que aquest informe, com d'altres que puguin venir, ens hem d'ajudar, és com ho fem possible. I aquesta, entenc, és la tasca d'una comissió com aquesta. Perquè s'ha fet referència, o s'han tingut en compte, i em sembla que la seva intervenció feia referència a les diverses declaracions que s'han aprovat en el Parlament. Les més recents parlen de principis com el diàleg, com la lleialtat, com la legalitat, com la centralitat del Parlament o com l'acompanyament social, que és l'origen que hi ha, per exemple, en el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, o la centralitat del Parlament, deia, que entre altres està l'origen de la creació d'aquesta comissió. Però alhora també tenint en compte la realitat que viu el país avui, que no és només la d'estar en ple debat d'aquest procés, sinó de viure i patir les conseqüències d'una crisi econòmica i d'unes polítiques adreçades contra la crisi econòmica que dibuixen una realitat crua per molta de la gent del nostre país. I que, per tant, aquest és un debat que en bona mesura condiciona, determina, a vegades arracona fins i tot el debat i la necessitat d'afrontar també la situació que viu el país. Per tant, que també viu el país, que és la situació de crisi econòmica, de patiment de molta gent i que s'ha de poder abordar en paral·lel amb el que s'aborda el tema del dret a decidir. Per això és tan fonamental un dels principis que vostè invocava, que és el d'equilibri. Equilibri entre un procés que ha de garantir diàleg i negociació amb l'Estat, però que alhora no pot eternitzar-se per portar permanentment aquest debat sense solució o sense arribar a concretar-se. Ens agradaria resumir-ho entre l'equilibri entre, per resumir-ho, entre l'equilibri entre que la política ha de servir a la llei, i és evident que la política ha de respondre a la llei, però que la llei alhora ha de respondre també a la situació política i social i no pot ser-ne en cap cas un impediment. A vegades ens trobem que s'invoca la llei precisament com a impediment per la política, i per tant nosaltres ho neguem, alhora també creiem que amb la política sense tenir en compte la llei tampoc fem, tampoc avançaríem o tampoc és el que ens pot dur a una solució satisfactòria. Per tant, deia, el que és fonamental és que, més enllà del què, decidim el com duem a terme aquest procés. Per nosaltres, per tant, el poder concretar, i quan abans millor, per quins procediments o procediment comencem amb aquesta negociació amb l'Estat o comencem a donar-li forma des del punt de vista legal i jurídic a Catalunya, és fonamental i és sobretot cada vegada més urgent. I segurament en base a dues premisses. La primera, aquelles vies que ens donin més garanties jurídiques. Aquest ha de ser el requisit, crec, per escollir una via o una altra, per descartar-ne una o una altra. És veritat que al final les anem acotant entre aquestes quatre vies i, per tant,
per nosaltres són plantejables. Y em sembla que crec que coincideixo amb Esquerra Republicana quan deia que entenem que la primera opció ha de ser aquelles que invoquin el diàleg amb l'Estat i per tant per plantejar aquelles que per la via del 150.2 o de l'article 90 exigeixin una resposta per part de l'Estat. Primera, perquè garanteixen aquest requisit de legalitat. Segon, perquè requereixen també un posicionament per part de l'Estat que pugui evidenciar o no que hi ha voluntat política i per tant també ens ajuden a enllestir, no? I davant d'una previsible no de l'Estat ens ajuden a enllestir davant de concretar que el que no hi ha és voluntat política malgrat que hi hagi vies jurídiques. I tres, perquè en el fons també hi ha una càrrega de reconeixement de la sobirania o no de Catalunya per tirar endavant aquest procés. I en el propi inici de tot aquest procés, en la pròpia apel·lació a l'Estat a negociar per aquestes vies legals, hi ha un reconeixement també de la capacitat de fer-ho i, per tant, de la sobirania per engegar el procés i, per tant, també per dur-lo a terme. Per tant, també seríem partidaris de començar per aquestes vies i, en paral·lel, si cal, no, anar pensant la via alternativa per poder també exercir una consulta. I el segon principi, a banda d'aquest, no, la de la garantia jurídica més inqüestionable, és el del suport polític més ampli, perquè després m'hi referiré en algun moment, també a to d'una de les mencions que ha fet vostè mateix, suport polític més ampli per convocar i per tenir un resultat de tot aquest procés i d'aquesta consulta. I el tercer element a tenir en compte, fonamentalment del què i com hem de fer, té a veure amb el calendari i amb els temps, no? I aquí, és veritat, des del nostre grup parlamentari no volem ser presoners ni d'una data ni d'un calendari que legítimament es fixa, doncs, des d'un govern o des d'un acord de govern, sigui l'any 2014 o quan sigui. És evident que quan abans puguem donar via a aquesta situació millor, però no serem pas presoners d'una data. El dubte és com podem fer per no allargar-lo, per tant, perquè sigui, no, quan abans millor, si encara no hem començat. I aquesta probablement és la primera pregunta. No sé si era retòrica la pregunta del senyor Viver Pisunyer quan ens deia si algú considera que el president de la Generalitat envia una carta al president del govern espanyol, això és iniciar el procés o no. En tot cas, no ho és per nosaltres, perquè aquest procés no pot començar de president a president i ni tan sols de govern a govern, si li tenim en compte principis com els que hem fet menció abans, la centralitat del Parlament, la necessitat d'acompanyament social. Per tant, el gènere epistolar entre presidents em sembla que no entra, per dir-ho, no, en haver començat un procés, però és evident, no, que aquí tant el Parlament com el Congrés hi tenen un paper reservat. Crec que vostè mateix ha deixat clar, no, que qualsevol de les vies que impliquen negociació amb l'Estat impliquen també que sigui el Congrés, no, o com a mínim que hi hagi una apel·lació, no, a que sigui el Congrés també qui acabi decidint si hi ha o no possibilitat o que acabi referint-se, no, a la voluntat política de decidir sobre alguna d'aquestes vies o de tolerar una d'aquestes vies. Encara que ja sapiguem d'antuvi que probablement la resposta sigui negativa, no, però precisament per allò que el propi informe cita, perquè no hi ha vies alternatives a nivell internacional i per evidenciar que el no és un no polític, ens és un requisit imprescindible que l'apel·lació es faci i que la resposta es produeixi i no pas la temptació, que a vegades ens sembla que alguns tenen, de que aquest tràmit de negociació amb l'Estat sigui això, un tràmit purament i que gairebé prescindible. Ens sembla que absolutament no ho és. Per tot això, deia, el paper d'aquesta comissió per nosaltres és central. Fa 15 dies demanàvem que en paral·lel amb aquestes compareixences o a to o en el mateix moment que amb aquestes compareixences que iniciem avui aquesta comissió pogués centrar-se també en concretar aquestes vies, perquè si no tenim la sensació de que una mica anem tard i si agafem el seu propi calendari i vostè ens parla de que hàgim concretat i és a dir, que tinguem ja una resposta a finals del setembre del o pel setembre del 2014, insisteixo, potser anem una mica tard, no?
si encara no hem començat tot aquest procés, no? Per tant, insisteixo, el que a nosaltres ens sembla és que és urgent que sigui aquesta comissió la que, en paral·lel amb aquestes compareixences, comenci a plantejar d'aquestes opcions que estan sobre la taula quines fan aquest consens polític més ampli i alhora també tenen la garantia jurídica més àmplia. Només perquè veig que haig d'anar acabant, tres petites referències. La primera, al voltant del tema de la pregunta, que és evident, no?, que l'informe parla de la necessitat de la claretat en la pregunta. Crec que és important, com a mínim des del nostre punt de vista, que la claretat no sigui només en la pregunta, sinó que s'exigeixi claretat en la resposta i en el procés, no? I vostè mateix, al presentar l'informe, ho apuntava. Qualsevol resposta, no només qualsevol pregunta, qualsevol resposta implica o bé modificacions constitucionals o bé diàleg amb l'Estat. I, per tant, implica l'inici d'un procés que no pressuposa immediateses, sinó que pressuposa continuar, no?, o, en tot cas, obrir un estadi diferent, una situació diferent, però implica obrir un procés després de la consulta. L'altre, en relació a precisament aquest, no? És a dir, precisament perquè qualsevol resposta el que requereix és que el procés continua, però encara que sigui en un escenari diferent o sota un plànol diferent, la participació i el resultat d'aquesta possible consulta no és baladí, no és el mateix un ras 51-49 que tenir un suport majoritari a l'encàrrec que ve després de la consulta. I, per tant, en això, malgrat que no hi hagi jurídicament la necessitat de topalls de participació, ni políticament, i que probablement sigui qüestionable que hi siguin, però segurament és desitjable participacions i suports majoritaris i, per tant, cal treballar-los si han de ser, si han d'anar en aquest sentit, perquè després el procés que segueix tingui, no?, encara més, més contundència o més viabilitat o més capacitat d'incidir, donat que, com diu el propi informe, el propi resultat de la consulta no té un efecte jurídic, però probablement sí polític determinant. I finalment, sobre el tema dels diferents escenaris alternatius, no?, de les situacions no òptimes que l'informe planteja, que probablement és en l'aspecte en el que més ens allunyem de l'informe, no? Perquè, com a mínim, des del punt de vista del nostre grup parlamentari, la possibilitat de plantejar plans B a la possibilitat, no?, de que la consulta no es pugui fer no és plantejable, com a mínim, a aquestes alçades. Jo entenc que és un exercici de i què passaria si no, però nosaltres ens remetem en el primer dels principis de l'informe, que és a dir, partim de que aquest exercici del dret a decidir s'ha de poder fer i, per tant, amb això comencem i acabem. No és els escenaris alternatius en el cas de, ens sembla que són els que ara no són plantejables perquè si no poden ser susceptibles de ser presos com a desitjables abans fins i tot d'esgotar totes les vies que el propi informe desgrana. Merci.